Som el Col·legi Santiago Apòstol, on tenim un context d'alumnat de risc social. És per això que tinguem uns programes que sempre l'objectiu és millorar la forma de relacionar-nos, l'educació, l'èxit escolar, i per això és molt important la participació de les famílies, concretament el perfil de la dona d'ètnia gitana. 4 programes d'ells, un és el d'infermeria escolar, on venen les mares gitanes a participar. Tinguem un altre que és la participació de les mares a l'aula en els grups interactius. En tercer lloc, tinguem el suport que fem en l'alumnat que tinguem de la formació professional bàsica en el centre i el suport escolar per a l'alumnat que se n'ha anat a fer una formació professional de grau mitjà. El model dialògic que fem en el centre és un model dialògic on participa tota la comunitat educativa. Aquesta participació de les famílies, aquesta participació de les pràctiques, del voluntariat, del professorat, de l'alumnat, però sobretot aquesta figura, una figura femenina que puga verbalitzar a casa tot el que nosaltres fem ací al col·le.